Bon dia a tots i totes en este ple extraordinari. Comencem en l'únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació, si escau, de la formalització d'una operació de préstec en l'àmbit del Fons d'Ordenació de Mesures de Sostenibilitat Financera. Bé, com bé sabeu tots, des de fa uns mesos ens vam adherir a un fons d'ordenació en un pla d'ajust que es va enviar al Ministeri des d'este Ajuntament. En aquest pla d'ajust i fons d'ordenació, la mesura que es demanava de l'Ajuntament i també es proposava des del propi Ministeri era bàsicament un préstec d'uns 85.000 euros per a poder pagar les operacions financeres que té actualment l'Ajuntament. L'Ajuntament sense comptar les empreses municipals i les que estan actualment en vigor i que han de pagar actualment, no? Perquè n'hi ha una altra que s'ha de començar a pagar l'any 2027, però aquesta no entra dins d'esta forma de fons d'ordenació. No? Bé, el 13 de febrer del 2025 el Ministeri va aprovar, el pla d'ajust de l'Ajuntament, així com també l'adhesió en aquest fons d'ordenació. Ens proposa a partir d'aquest moment i en els darrers dies fer un préstec en Unicaja sobretot per a poder pagar, com dia, els préstecs. Però en compte de 85.000 euros, el que ens aprova el Ministeri finalment és fer-ne un per 63.000, que és bàsicament el préstec més gran que hi ha actualment que queda per pagar enguany, que és el préstec que està fet en l'entitat del Sabadell, i és el que ens proposa el Ministeri que fem. No? Són 63.166,66 euros en un interès aplicable fixe del 2,829%. Més o menys, jo ho heu pogut veure tots, no? Però el pla d'amortització no s'aplicarà en ningú període de carència. L'amortització serà lineal anual, del principal començant en març del 26 fins el 37, els dos inclosos. Després el període de devengo d'interessos serà el primer període serà el 31 de març de l'any 26 i també serà fins al 31 de març del 37, que serà el final. Interès de demora és un 2%. Després, el recàrrec de les quotes impagades serà la retenció en la participació de tributs de l'Estat. Si l'Ajuntament no ho paga, el que es farà és bàsicament que te ho llevaran de la participació dels tributs que rebem cada mensualitat. I després també existeix la possibilitat d'amortització anticipada que es podrà reembolsar un mínim d'un 40% si es decidís fer això i també sense penalitats. És a dir, si en algun moment l'Ajuntament vol llevar-se aquest préstec i pot, no? Sobretot si té diners per a poder pagar-lo en una anualitat, també ho podria fer sense tindre penalitzacions, cap tipus de penalització per fer-ho. Com bé sabeu, aquesta és una proposta que ens fa el Ministeri i ens han demanat que ho portem a ple per a la seva aprovació. Havia de ser avui perquè ha sigut de pressa i corrents i perquè ho havíem d'enviar demà, és l'últim dia que ens donen, tot i que en un principi ens donaven el dia 18, finalment ha sigut el dia 12 el que ens ha donat de plaç màxim per a traslladar l'acord que adquirisc este plenari. Bé, alguna pregunta? Sí, Maria, gràcies. Bé, esta primera intervenció per part del nostre grup molt seguirem pràcticament a diverses qüestions que vam traslladar en el ple, si no recordo malament, de setembre de l'any passat.
quan se va proposar esta qüestió, en aquest moment ja vam plantejar dubtes i limitacions que veiem al final en aquestes operacions, que no deixen de ser un mecanisme per millorar la liquiditat, però sí que volem fer referència, al igual que malauradament vam tindre que dir en aquest plenari i diem també per a que consti en acta, en aquell moment volem recordar que el plenari se va convocar en setembre, quan així l'Ajuntament des del mes de juliol, finals de juliol, sabem en agost, el que teníem així a Morella, però des de finals de juliol fins a setembre, i la documentació ens va donar pocs dies abans del plenari, i en el cas d'avui també tenim que lamentar aquesta qüestió. Tots sabem que aquests mecanismes, aquestes comunicacions amb el Ministeri, moltes vegades se produeixen aquestes urgències que podem en part entendre, però clar, veient la documentació, veiem com el Ministeri, vostè ha dit el dia 13, crec que és el dia 11 de febrer en concret, on fa l'aprovació. Ens sorprèn que en el plenari de febrer, en aquest moment, tampoc ens informara sobre esta qüestió dels avanços respecte al Ministeri que hi havia, i després també veiem com la comunicació és recent, però va ser el dijous. El dijous dia 6 és quan l'Ajuntament, segons hem pogut veure a la documentació, rep ja definitivament la proposta. Per tant, pensem que per a facilitar més aquestes qüestions i la participació de tota la corporació, des del nostre grup sí que volem manifestar el nostre desacord en que fins ahir dilluns no ens informaren de que aquest punt tindria que passar pel ple i, per tant, realitzar-se un plenari. Pensem que ja advertint-ho, com vam fer en el plenari de setembre, en aquesta qüestió, a més en un punt que, si no recordo malament, sols va ser aprovat en el vot favorable del grup d'independents per Moria, crec que en aquestes qüestions s'hauria de tindre en compte, i crec que el mateix, a més, quan per altres qüestions ens hem intercanviat alguns missatges, crec que no haver estat de més informar, en aquest cas, pel grup evidentment socialista, informar en l'antelació que sí que tenia el propi equip de govern, com dic, des del dijous, segons està ahí la informació i no hi ha vídeo. Després ja referiré diverses qüestions més. Gràcies, Jesús. Sí, moltes gràcies. Una primera consideració, perquè és de veres que hem tingut poc temps per poder estudiar tota la documentació, però el que sí que he tirat en falta, i no ho dic perquè no ho tinguin vostès, sinó que me dona la sensació que l'entitat financera, que és la que finalment s'encarregarà de vehiculitzar este crèdit, que tenim que recordar que és un crèdit per pagar altres crèdits. Això en qualsevol situació personal, empresarial, donaria una impressió molt realista de quina és la situació en la que estem demanant diners per pagar diners que tenim que tornar d'altres crèdits. Aquesta és la realitat. Però dos qüestions sobre el punt en concret. La primera és que jo no he vist, i potser està, però no he vist que apareguera un quadre d'amortització del crèdit ni quin és l'import total que se va a pagar dels interessos. I dic això perquè d'uns anys a esta part, qualsevol crèdit, qualsevol hipoteca, per vicis que se van produir en altres moments, s'obliga que antes de firmar qualsevol crèdit, qualsevol préstec, que s'informe a la part que té que firmar i que en aquest cas tindrà l'obligació de fer front, de tindre un quadre d'amortització del crèdit i quin és el muntant total dels interessos a pagar. En aquesta ocasió, jo insistir, si està, reconec la meva responsabilitat perquè no ho he vist. L'únic que he vist és el que vostè ha fet referència, que estem parlant d'un crèdit que no sé si són 11 o 12 anys, més o menys, si se té que acabar de pagar en el 37, i en un tipus d'interès fijo del 2,82,9. Aquesta és la primera qüestió. I la segona qüestió, que vostè l'ha passat una mica de soslaio,
és, efectivament, com vostè va dir en el plenari, aquesta és la tercera ocasió, crec recordar, que parlem d'aquest punt en el ple des del mes de setembre fins a l'actualitat. Crec que en novembre i diciembre vam tindre que portar un punt sobre aquesta qüestió. Inicialment, la xifra que se barallava com a possibilitat de demanar eren 85.000 euros, com ve a dir vostè, i que finalment se mos aprova, se mos diu que se mos pot finançar 63.000 euros, que no és una baixada, són 22.000 euros de baixada, ja ho hem parlat en altres ocasions, estem parlant d'un punt que per tot el que és el deute d'aquest Ajuntament és una part molt menudeta, no? Però és una baixada del 26%, és una baixada molt important respecte a lo que vam demanar inicialment. N'hi ha que recordar que en un pla d'ajust molt exhaustiu mos rebaixen ara un 26% i mos diuen que és perquè són crèdits porque no responden a los criterios de prudencia financiera, ¿no? I que també se fa referència a que mes a mes, dona la sensació en algun dels comunicats que mes a mes anar canviant els criteris que s'anaven seguint sobre quins són els crèdits que se podien acollir a esta circumstància. Per tant, en aquesta primera intervenció, aquestes dues qüestions, si sabem quin és el muntant total d'interessos que pagarem per aquest crèdit, i dos, quin és el motiu real per el qual se mos diu inicialment poden demanar vostès fins a 85.000 euros i finalment se mos aconsegueixen 63.000. Res més. Bé, gràcies. Per explicar la premura, realment en un inici es va comentar nosaltres si ho havíem de fer per decret d'alcaldia, no estava clar tampoc en un primer moment. Per això, en un principi s'anava a fer per decret d'alcaldia, després ho van consultar, ens van dir que no, que tenia que ser per plenari, i per això ho hem portat també, no? Al final. Després, la documentació se va elaborar el propi dilluns, ja que hem tingut 3 dies per fer-ho. El dijous que va arribar la comunicació encara va ser un poc de saber com ho havíem de fer, el divendres també, i finalment el dilluns és quan es va desenvolupar tot, perquè havia de ser per al dia 12, no? Tot i que en principi pareixia que tenia que ser per al 18 i per això hi havia un poc més de tranquil·litat. Finalment, sí o sí, va tindre que ser per al dia 12 la comunicació, i per això de la rapidesa que, òbviament, a tots ens agradaria anar una mica més tranquils i poder fer en una miqueta més de temps això, no? Després, efectivament, és un crèdit per a pagar altres crèdits, els que té, i recalco, els que té actualment pagant l'Ajuntament de Morella. Els de les empreses no entren en este còmput, i tampoc l'últim crèdit que va fer l'Ajuntament, crec que recordar que era el maig del 23, més o menys, que aquest es comença a pagar a l'any 2027. Per tant, aquest no entra tampoc en este còmput. Les dades són les que ens han traslladat del propi Ministeri. Sí que tenim el quadre d'amortització. Però és el de l'ICO, no és el de... No és el de l'entitat bancària. Per tant, ens falta aquest document, que suposo que ens l'enviaran després de que... És que l'entitat bancària, tot el contacte ha sigut 2 correus que ens han dit en tal fetge. I tenim que fer-ho. De fet, avui n'he recibit uno que me diu que no m'ho envieu encara, dic, a veure, tenim hasta demà. Però ja està, no tenim res més. Sí, a més també és, i per dir-ho així, també és molt curiós que tot el contacte que estem tenint en el Ministeri està sent a través de correus, cosa que també, suposo que ho veurem tots una mica estrany, que se faci així, no a través de registre, que és el que també seria lo lògic i lo normal, com ens relacionem en totes les administracions. Això també és una dada un poc curiosa, en aquest aspecte. Després, la xifra inicial era de 85, que és el que es va sol·licitar en un primer moment al Ministeri, i en aquell moment ens van dir que sí, que era ja la xifra correcta. Ara han baixat a 63, una baixa del 20% que és prou important, no? Efectivament, perquè els 3 dels 4 préstecs ens diuen que no compleixen
la prudència i la sostenibilitat financera, que són els 3 préstecs que ara són més xicotets que queden per pagar, però que són en aquesta quantitat. Després l'altre que queda de 62 i pico, més interessos, que és el del Banc Sabadell, perdó. Aquest compleix per poquet, però sí que compleix, entonces és l'únic que poden entrar segons el que han decidit del Ministeri. Realment a nosaltres ens diuen que han optat per aquest punt de tall i que és en el que podem optar. Tampoc ens han donat ni tan sols opció a reclamar que siguin els altres 3 préstecs també. Per tant, és la comunicació que tenim actualment del Ministeri i l'oferta que ens fan a dia d'avui. Entonces... Sí, sobre el punt que feia referència, tampoc centrar el debat en els terminis, però en la documentació hi ha un correu prou des del dijous. Jo era agraït aquesta comunicació i aquesta informació, no cal un detall, però sí que se facilitaria als grups i normalment en la relació en què s'ha fet, perquè ja no sols és aquest correu, sinó també la pròpia aprovació que se va fer el dia 11 de febrer, que jo sàpiga en el passat plenari de febrer no se va revisar. I després, en anteriors ocasions, com ja s'ha de referència, la xifra baixa i per tant l'impacte en la millora de liquiditat de finançament és menor. Al final estem parlant de 60.000 euros, però també en aquest plenari de setembre teníem també els dubtes i no compartíem certes qüestions del propi pla d'ajust que tampoc no se van clarificar, perquè així estem parlant avui el que estem aprovant és el que se proposa per a l'aprovació, millor dit, és subscriure aquest crèdit en l'entitat d'Unicaja, el 2,82,9%, però s'havia aparellat en unes mesures que tindrà que anar complint l'Ajuntament i que moltes d'elles tampoc s'han acabat d'explicar i algunes d'elles inclús hem demanat de com s'estan impactant i tampoc les tenim. Doncs jo sí que reiteraria aquesta petició, perquè així estem parlant des de qüestions que tenen que veure amb l'augment de recaptació per als preus del castell i museus, que ja s'ha parlat més vegades, o de cobrar més de les basures o de reduir l'electricitat o d'eliminar el servei del taxi mèdic o d'altres qüestions que tampoc s'acaben concretant com reducció de temps relacionats amb partits socioculturals o altres. Entonces ja se va demanar en el seu moment que se clarificaren moltes d'aquestes qüestions i això també està pendent i és l'altra pota d'aquest acord que lamentem que no s'hagi fet estar. Gracias, Jesús. Sí, yo creo que para este viaje no hacía falta tantas alforjas y no le vestidien a usted, ni muchísimo menos. Vestidien per el Ministeri. Perquè si se dona compte, en el procediment de pago a proveïdors de l'any 2023 se donaven uns anys de carència. El tipus d'interès que recorda que inclús era una miqueta més baix que este, i la quantitat, òbviament, a la qual se li podia afavorir era com 300 i pico mil euros, o vora 300.000 euros. Allò sí que ajudava. Allò sí que ajudava. Tenien uns anys de carència, etc. Jo, sincerament, en aquestes condicions, per 60.000 euros, per un pla d'ajust en una quantitat tremendament superior, és que estem parlant d'un pla d'ajust que sí, que hi ha algunes qüestions que realment no és un ajust perquè són millores en el sistema de generació energètica, etc., que això també ajuden, no? Però hi ha altres qüestions que potser ens obliguen a prendre decisions per una quantitat que crec que dins del que és un pressupost d'aquest Ajuntament de 4 o 5 milions d'euros crec que no val la pena. Sincerament ho dic, crec que no val la pena i sobretot perquè damunt el propi Ministeri en aquesta forma de comunicarse tan particular que te diu estos son los planes de ajuste que usted me ha propuesto, pero esto queda supeditado a que trimestralmente lo revisemos
y no le podamos obligar a implementar otras per 60.000 euros. En sèrio. Respecte a la premura del plenari que s'ha convocat per aquesta ocasió, jo no vaig entrar. Jo comprenc que si se recibís una informació el dijous, que tampoc acaba de ser molt clara respecte a si se tenia que aprovar per un ple o no se tenia que aprovar per un ple, i bueno, pues ha tingut que fer el dimarts, perquè damunt no és el Ministeri, no és el govern el que ens diu tenen de fetge límit, és la pròpia entitat financera. No sé si té que veure en que estem en falles en València o no estem en falles en València, no sé si té que veure això, però bueno, qui t'envia el correu és una persona des de València que tenia de places el dia 18 i ara diu no, el dia 12 perquè sí, no? Jo faig la reflexió que crec que no val la pena que siguem en este procés per 60.000 euros i ho dic obertament. A més, això respecte a lo que té que veure en el govern central i la manera que ha tingut de procedir en aquesta tramitació. Però també hi ha alguna cosa que li tinc que dir a vostè, alcalde. Si recordem el plenari del mes de setembre, en el qual, efectivament, nosaltres no vam votar a favor, i no vam votar a favor, entre altres coses, perquè literalment li deia alguna cosa així com comparando las cifras en los diferentes documentos no coinciden. És que no coincidissin en setembre, però és que tampoc coincidissin avui, perquè vostè parla de 63.000 euros, però l'informe d'intervenció parla de 62.000. És que hi ha diferències fins al mateix punt que se porta avui. I al final no sé si són 63.000 euros els que s'estan demanant o 62.000 en 36. Però encara vaig a dir-li més. És de veres que nosaltres des del mes de desembre almenys hem tingut el ple ordinari del mes de gener i del mes de febrer. I no recordo que vostè faci ninguna referència a les diferents comunicacions, encara que sigueren per correu electrònic que tenia en el Ministeri. Però pareix que hi ha uns correus electrònics en els quals adverteixen, el propi Ministeri li adverteix a l'Ajuntament que existeixen errors en aquest pla d'ajust i que se tenen que modificar. I que hi ha errors de bulto en l'apartat que té que veure en els ingressos i els gastos del 23, que no se corresponen en la liquidació del mateix pressupost, o que hi ha errors en el remanent de tesoreria que a més diuen que no són coherents i que l'evolució que presenten és inconsistente, o en la xifra de l'endeutament. Home, jo crec que el mateix Ministeri li diu home, no són uns errors perquè ho portes al ple, perquè ho tornes a aprovar per el ple. Però jo li pregunto, creu vostè que no ens hauria tingut que informar d'aquesta circumstància? Més que res perquè, insistís, és la tercera vegada que portem un punt, a més, en un ple extraordinari, per 60.000 euros, en el qual este grup de l'oposició ja li advertia que tenien molts de dubtes respecte a les xifres que apareixien i que en aquell mateix plenari li deia ojo, si un consellal de l'oposició vol veure que no hi ha xifres que no concorden, ja no li vaig a dir en els tècnics del Ministeri, com finalment s'acaba produint. A lo millor la premura en el temps de firmar-ho ara és perquè se van detectar en el seu moment aquells errors. Però bueno, dicho lo cual, des del nostre punt de vista, crec que per 60.000 euros no val la pena que tinguem aprovat este pla d'ajust en aquestes característiques i que estic convençut que dins del pressupost d'aquest Ajuntament se poden aconseguir aquests 60.000 euros a interès zero, perquè així no tenim que perdre de vista que jo seria el primer que no firmaria un crèdit, encara que siguin de 50 euros, sense saber quin és el pla d'amortització i quin és el cost total dels interessos. Entonces, a aquesta entitat financera que tanta pressa li està donant per enviar-li la documentació, el primer que li tindria que dir, si este punt és que avant finalment, és jo així no firmo res fins que tu no me digues quan me costarà això, no per mi, sinó perquè ho tinc que comunicar als meus veïns, no per altra cosa. Dicho lo cual, hasta aquí con este punto. Bé, gràcies. Bé, els dubtes que se van plantejar al mes de setembre, en aquell moment es van explicant les dades que hi havia en aquell moment. Ara comencem a veure que algunes dades ja van eixint en el que es va plasmar en aquell dia.
algunes de les principals mesures, com per exemple l'augment de recaptació al Castell i Museus de Morella. Hem vist com ha sigut aixina. S'ha arribat fins a 300.000 euros de recaptació. L'any passat eren 280, més o menys. Hem de recordar que la pujada dels preus es va aplicar a partir del dia 2 d'octubre. Per tant, han sigut, i a més, per desgràcia, en els mesos roïns que han sigut per el tema d'entrades a museus i castell en el tema de la dana i de més, però bé, ja s'ha notat aquesta pujada d'ingressos que feia falta i que ens vam comprometre en això. Així que mantenint les xifres de visitants o inclús baixant-les un poc en el cas de que pugui produir-se, perquè òbviament se pot produir, esta seria un dels punts que sí que complim i que estem complint i que se compliran enguany. Després, algunes altres, com l'estalvi d'electricitat per les plaques solars. Òbviament, l'estalvi s'està fent en les plaques solars del poliesportiu, tant en el poliesportiu com el centre educatiu, el Mareu de Vallibana. S'està produint aquest estalvi. En aquesta època de l'any, òbviament, produeix menys estalvi perquè les plaques solars tenen menys hores de llum i menys si per sort mos va plovent, òbviament tenim menys hores de llum i per tant menys estalvi, però això s'està produint. Per l'altre costat, per també parlar de la part negativa de la llum, el preu de la llum és més elevat del que teníem l'any passat en aquesta època. Per tant, en aquest aspecte s'està estalviant per un costat, però s'està pagant més per l'altre, igual que paguem tots més a les nostres cases. El sistema, per desgràcia, funciona així i hem de passar per ahí. A més, també estem a punt, no sé si pròxims dies, pròximes setmanes, que també podrem explicar que tindrem més plaques solars damunt de la teulada del poliesportiu i per tant també podrem augmentar aquesta capacitat també de generació i per tant d'estalvi. Després, algunes altres partides que cal comentar també, com les partides de promoció, publicitat, etc. A la proposta que tenen els dos grups parlamentaris de pressupostos per l'any 2025 també es plasma ahir com se va comprometre l'Ajuntament en el Ministeri a fer una forta baixada en aquestes partides i realment, com em puc comprovar, és així. La baixada dels pressupostos últims que es van aprovar, que van ser el 23, a la que proposem nosaltres, és també molt important. Així que poquet a poquet, aquests compromisos que es van agarrar en el Ministeri es van complint, que és el propòsit que tenim. Després, respecte al que començava explicant Jesús, realment ens hem plantejat renunciar. Des del mateix dijous que va arribar, ens vam plantejar, el primer que vaig consultar jo va ser això, val la pena realment fer-ho, però consultant-ho, aquesta va ser la mesura que finalment ens va acceptar el Ministeri per el romanent de tesoreria en negatiu. Per tant, és una mesura que hem d'aplicar, tot i que són 63.000 euros, que com han dit, sobretot Jesús Letja, no és ni molt menys la salvació per a l'Ajuntament, simplement donarà un poc de respir este any, però hem de ser tots conscients que aquests 63.000 euros s'han de tornar, s'han de pagar, i en uns interessos que, no són molt elevats, però s'han de tornar, perquè al final el 2,86 o 2,89, 2,83 realment, s'han d'acabar tornant i sí, li preguntarem directament al banc quan isquem d'este plenari que ens confirme la xifra exacta d'estos interessos, sobretot quina serà, perquè calculant el percentatge se pot traure, però que ens ho envien ells per escrit també. Em diu la secretària que ho hem demanat. Després, pel que fa al termini, ja han vist vostès que ens han cridat abans de temps per a que ho enviem de pressa i corrents. No sé si té res que veure les falles o no, però realment és algo curiós quan
En principi era fins al dia 18, que és el dia que comptàvem tots, i així continuem treballant, encara que hi hagi falles o no. I després pues, ha sigut fins al 13 el que ens ha fet córrer més del compte a tots. Després, 62.000 euros que comentava. El 62 realment és la xifra que actualment tenim en el Banc Sabadell, del préstec que ens ha acceptat el Ministeri. Són 62.000 en 36,65, el préstec tal qual que tenim enguany que tenim per pagar al Banc Sabadell sense comptar els interessos, que els interessos van a banda, i el que ens proposa el Ministeri és que ens presta uns 63.166, que són 1.000 euros més del que compta en aquest préstec. Però bé, realment això també servirà per a pagar una part dels interessos, que els interessos són també prou elevats d'estos 62.000 euros que hem de també pagar tots els anys. No recordo exactament, no diré la xifra dels interessos perquè no recordo exactament, però són prou elevats a banda dels 62 els que hi ha que assumir. I per tant, per aquestes dues xifres són la 62, que és el préstec que tenim actualment, i la 63, que és el préstec que proposa el Ministeri a aprovar. Bé, doncs, si us pareix, passem a la votació del punt. Vots en contra, abstencions, vots a favor. S'aprova per 4 vots a favor, 5 abstencions i 2 vots en contra. En quan tinguem la confirmació del banc, els enviem les dades als dos grups per a que les tinguin. Molt bé, moltes gràcies i ens veiem després de les falles, segur.